cinquantena de seguidors del Reial Mallorca ha perdut la paciència. Una vegada finalitzat el partit contra el Nàstic, s'han reunit a la porta d'on surten els jugadors, esperant els protagonistes. Així abandonaven Son Moix els jugadors vermells, entre crits i insults. Estadi. Alguns han rebut l'impacte de botelles d'aigua i altres objectes. Un dels moments més tensos ha estat quan Brandon, a peu, s'ha acostat a parlar amb els seguidors. Brandon, hoy no se ha demostrado que os va a hacer nada. No se ha demostrado. Está reina, tampoco quiero hacer. Tiene toda la razón del mundo. Brandon, bueno, si quieres que animemos, tenemos que recibir algo. Venga, Brandon, vamos, Brandon. Brandon ha partit enmig d'aplaudiments, però l'afició esperava un home. El conseller delegat tampoc no s'ha escapat de la xiulada d'una afició que veu la segona B cada dia més a prop. Una escridassada que, òbviament, no ha agradat als jugadors, però que fins a cert punt troben comprensible, fins i tot. Ara bé, també diuen que dividits no aniran enlloc. Yo a la afición creo que no soy nadie para pedirle nada, creo que no podemos reprocharle nada. Estamos en el momento de callar, de intentar hacer bien nuestro trabajo, que en todo el año no lo hemos hecho. Así que queda callarse, aguantar lo que nos digan y nos lo merecemos. Es normal, va a quedar intenso. Al final, si no guanyes partits, si estàs allí baix, és normal que la gent es cabregi. Creu que nosaltres també estem cabrejats, és així. Però bueno, però crec que també hem d'estar tots a una, perquè si ens dividim tot és molt més difícil. Els incidents a la sortida dels jugadors no ha estat un fet aïllat. En finalitzar el partit, un grup d'aficionats s'ha girat per demanar explicacions a la llotja. Allà només hi havia el president, Monti Galmés, que ens explicava així els fets. El que jo he entès és que estan expressant les seves emocions degut al resultat d'avui, no? O degut a l'acumulació dels resultats negatius. Per tant, també són situacions que jo, com a president de l'entitat, tinc que comprendre. No és que m'agradi molt estar allà davant escoltant les queixes, no? M'estimaria molt més que fos al revés, però la realitat és la que és.